Senyores i senyors, comença la funció. Molt bon vespre, com està? Me podeu aplaudir, eh? Si començam així de sèrio, no anem bé, Si començam així de sèrio, no anem bé. Vinga, com anem? Molt bon vespre. Benvinguts, president del Consell de Mallorca, autoritats, representants de les entitats, membres del jurat, amics i amigues. Benvinguts als Premis Consell de Mallorca d'Acció Social 2024. Ui, Aspetta, arriba tarde, i qui hi ha per aquí? Però i vosaltres? I vosaltres? Què feis per aquí? No me A diguis... vosaltres tampoc m'hauran aplaudit, Arvi, quina emoció! Ai, moltes gràcies. Ai, ja ha començat, mare meva, no tenim lloc. Però, i mira, aquest home no du, per mi no du. Com anem? Ui, com estàs? Si nosaltres. Nosaltres ja mos coneixem. Se van ajudant. Què passa? Com estàs? Com anem? Molt bé. Com estàu? Molt contents, Un moment. Tu ja has començat. Fa molt poquet, però sí. Aquí falta una cosa. Mem? Perquè sigui realment un dia de nassos. Fan falta els nassos. Clar que sí. Vinga, jo li pots. No, ja li poso jo. No, jo primer. Vinga, deixa'm. No. Que el temps preparat. No. Posa'm aquest millor, posa'm aquest Vinga, te millor. posaré un altre de nou. Vinga, posa-li tu, Jo soc de nas groc, jo, Vinga, posa-li ben com que d'això. Mica brau, no? Obri ben obert. No, Hi ha un bon nas, ha vingut d'obrir, sí, no? Ara sí. Diuen que les orelles i el nas no deixa de créixer mai. Jo Mai. d'aquí 2 anys no m'ho podran, això. Bona estàu? coi, molt bé. Ara sí. Beníssim. Escolta, és un gran honor tenir vos també en aquesta gala, Moltes gràcies. El manco és garantia de que mos ho passarem bé. Un pedaço sempre és garantia de passar-se bé, sí o no? Ai, que content estic. Però bé, començau. Sí? Sí. Mos deixau? Sí. Fort aplaudiment per Sorris Amèrica! Fantàstic! Bé, me llevaré el nas perquè me fa pessigolles. Mem, com vos deia, benvinguts i benvingudes a totes aquesta festa de l'Acció Social a Mallorca, la gala dels Premis i Reconeixements del Consell de Mallorca a l'Acció Social 2024. Amb l'entrega d'aquests guardons, l'Institut Mallorquí d'Afers Socials vol celebrar el compromís, la solidaritat i la capacitat de transformar el món en petites accions que generen grans canvis. Enguany, aquests guardons inicien una nova etapa amb un canvi de nom i d'imatge. Fins ara coneguts com els Premis d'Innovació Social, s'ha decidit donar una passa més enllà. Per què? Per adaptar-se a la realitat actual i redefinir el caràcter d'aquests guardons per donar visibilitat a les iniciatives que promouen exemplaritat, el respecte i la igualtat. És el que milloren vides i comunitats. Fort aplaudiment per la nova imatge. Amb aquest nou nom, premis i reconeixements a l'acció social, l'IMAS vol posar l'accent en l'admiració, l'altruisme, l'atenció i l'acció i ho simbolitzen en la nova imatge que representa aquests valors. Prop de 66.000 persones de Mallorca són ateses en aquestes xarxes de serveis de l'IMAS. Totes elles participen en els diferents projectes, programes o serveis que tenen com a objectiu millorar la seva qualitat de vida. Uns 3.000 professionals fan feina cada dia per fer-ho possible, per no deixar ningú enrere. Per favor, un fort aplaudiment per en Guillermo Sánchez, que és el president de l'Institut Mallorquí d'Afers Socials i conseller de Benestar Social del Consell de Mallorca. Benvingut, conseller.
president del Consell de Mallorca, Llorenç Galmés, autoridades, representantes de las entidades, miembros del jurado, premiados, amigos todos. Hoy es una ocasión especial. Nos reunimos para reconocer el compromiso, la solidaridad y el esfuerzo de personas y entidades que hacen de Mallorca una tierra más justa, inclusiva y solidaria. Por ello, quiero comenzar dando las gracias a todas las personas que hacen posible este acto, especialmente a los compañeros del IMAS, que con su trabajo diario impulsan los valores que hoy celebramos. Este año, estos galardones se presentan con un nuevo nombre: Premios del Consell de Mallorca a la Acción Social, un cambio que refleja perfectamente la esencia de lo que queremos destacar hoy. Si antes hablábamos de innovación, ahora ampliamos la mirada para poner el acento en lo que realmente importa: la acción. Porque es con acciones concretas, como las que reconocemos esta noche, como se construyen comunidades más fuertes y más comprometidas. La acción social es política en el mejor sentido de la palabra. Es trabajar juntos para garantizar oportunidades y derechos a todos los ciudadanos, especialmente a los más vulnerables. Y esto es algo que hoy celebramos, porque cada acción, cada esfuerzo y cada compromiso que premiamos aquí tiene un impacto real en nuestra sociedad. Los premios y reconocimientos que entregamos hoy destacan proyectos que no son solo ideas, sino que tienen un impacto tangible en la vida de muchas personas. Mallorca cuenta con un tercer sector fuerte, resiliente y lleno de dedicación. Proyectos que trabajan en áreas como la atención a las personas mayores, el acompañamiento a las personas con discapacidad, el apoyo a las familias vulnerables y la promoción de la igualdad de oportunidades. Desde el Consell de Mallorca y el IMAS queremos ser el mejor aliado de estas entidades. Y lo demostramos con hechos. Por segundo año consecutivo, los presupuestos del IMAS alcanzan la mayor cifra de su historia. Estos no son solo los presupuestos más altos, sino que son también los más sociales que jamás ha aprobado el Consell de Mallorca. Gracias a este esfuerzo podemos garantizar recursos para atender las necesidades de los colectivos más vulnerables y fortalecer los compromisos adquiridos con el sector social. Cada proyecto que reconocemos hoy tiene un rostro humano detrás. Son iniciativas que ayudan a personas mayores a mantener su autonomía, a familias a superar situaciones difíciles o a jóvenes a construir un futuro mejor. Estos premios no son solo para las entidades, sino para todas esas vidas que han mejorado gracias a su esfuerzo. Estos premios no solo son un reconocimiento a los proyectos, sino una muestra de los valores que guían nuestro trabajo en el Consell: solidaridad, inclusión y compromiso con el bienestar de todos los ciudadanos. Finalmente, quiero destacar que estos premios también son una oportunidad para mirar hacia el futuro. Un futuro que construimos juntos, con el compromiso de seguir apoyando iniciativas como las de hoy, que nos recuerdan que el cambio es posible cuando hay voluntad y acción. Porque al final, lo que celebramos hoy no son solo los logros alcanzados, sino la voluntad de un mañana mejor, construido juntos, con la fuerza de las acciones que transforman vidas. Enhorabuena a los premiados y que esta noche nos inspire a seguir adelante con más energía que nunca. Muchas gracias. Moltes gràcies, conseller. Fantàstic. I de fetes les presentacions, comença la festa. I arrencam de la millor manera amb una actuació de la companyia de dansa Magdalena Garzón i del projecte d'investigació en pràctiques escèniques en l'àmbit de la diversitat visual. Amb tot vosaltres, Fortià Prat, Iris Borràs i Anna Cirera.
Moltíssimes gràcies per aquesta actuació tan fantàstica, tan emocionant. Estimats i estimades, ara sí, ja ha arribat el moment que tots heu esperat, l'entrega de premis. En total, es faran entrega de 2 reconeixements a les trajectòries exemplars i 6 premis a l'acció social. 3 en la categoria de valor social, un a la millor campanya de sensibilització i un altre a la categoria innovació social. També hi ha el Premi Pere Mascaró, que és el més destacat. Aquestes distincions són molt més que uns guardons, són el reconeixement a l'esforç, la dedicació i l'excel·lència. Per això volem que cadascun d'aquests premis trobi el seu lloc a les mans dels seus legítims destinataris, perquè simbolitzen el fruit del treball ben fet. No poden començar sense agrair la tasca imprescindible, completament altruista i essencial del jurat dels guardons. Demano un fort aplaudiment perquè sense ells no seria possible. Sense més demora, comencem aquesta celebració que posa en valor l'excel·lència, l'ímpetu i la passió a les i els nostres premiats. Felicitats. Primer de tot, el primer guardó entregaran són els Premis d'Acció de Mallorca categoria Valor Social. Aquestes distincions reconeixen la tasca inestimable de 3 institucions que el jurat ha volgut destacar pel seu compromís i impacte positiu en la societat mallorquina. Amb el seu esforç i dedicació, aquestes entitats contribueixen de manera significativa a la igualtat d'oportunitats, a la promoció i al reforçar els valors que ens defineixen com a comunitat. Anem amb el primer. El primer premi al valor social recau en la Fundació Mallorca Íntegra per al projecte Íntegra Esport. El programa Integra Deporte surge hace 6 años y medio junto con la creación de la Fundación Mallorca Integra y surge precisamente porque nos damos cuenta de que existe una serie de carencias en cuanto a recurso deportivo adaptado dirigido a personas con diversidad funcional e intelectual. Entonces, bueno, pues a pesar de las trabas con las que nos vamos encontrando durante todos estos años, que no es fácil, conseguimos encontrar las instalaciones adecuadas, conseguimos encontrar también horarios adecuados para que ellos puedan practicar su deporte favorito en las mejores condiciones. Y uno de los problemas también que nos solemos encontrar es la falta de recursos económicos, que también vamos solventando pues, cada año con mucho esfuerzo, mucho trabajo por parte del equipo técnico que hay detrás. Entonces, actualmente pues, no podemos estar más orgullosos, contamos con 170 plazas ocupadas, 125 usuarios con nosotros, familias muy contentas porque al fin y al cabo sus hijos tienen las mismas oportunidades que cualquier otro para practicar su deporte favorito. Y bueno, realmente recibir este premio para nosotros no podemos estar más orgullosos y no podemos más que agradecérselo al Consell porque realmente nos demuestra que estamos trabajando en la línia adequada. Recoleix el premi per Fundació Mallorca Integra, que he dit malament abans, en Aurora Sant Pol i na Cati Miralles, per favor, que pugin i entreguen els premis avui vespre al president del Consell, Llorenç Galmés, i el president d'IMAS, Guillermo Sánchez. Que pugin, per favor. Donem els premis i fan entrega. I farem una fotografia, per favor, tots junts. Enhorabona. I ara, si voleu dir unes paraules, podeu anar al nostre faristol fantàstic. No estava previst, lo de les paraules. Ah, sí, ja heu dit molta cosa, però si voleu agrair, podeu agrair el vostre cap, el vostre moix, les vostres famílies. Perquè sobretot volem agrair al nostre equip tècnic pel seu esforç, per la seva feina, i a les nostres famílies i nins i al·lots que estan amb nosaltres cada dia, que tenim la sort de compartir amb ells cada dia, i per la seva confiança, perquè per nosaltres ho és tot. Així que moltíssimes gràcies per ells i pel nostre equip. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Podeu tornar al vostre lloc. Presidents, gràcies. Seguim. Això anirà ben aviadet. El segon premi és el valor social i que és per al projecte Arcus, un projecte Franci Arc, Fletxes contra el càncer de mama. Anem a veure un vídeo.
El Club de Tir amb Arc, projecte Arcos, té associat un projecte de rehabilitació anomenat Projecte Francine Arc, Fletxes contra el càncer de mama. El seu origen està en la conjunció de tres esdeveniments. Em va ser conèixer aquest projecte al Club d'Armó, llavors la pèrdua de la meva germana i llavors l'esdeveniment de la pandèmia. En aquest punt, el tir amb arc fa servir les vibracions del propi arc per ajudar a minimitzar els efectes de limfedema en el braç afectat, a més del fet que el propi esport és un element socialitzador que ajuda psicològicament, a més de la part física, en el benestar de les persones que estan dins d'aquest projecte. Volem agrair aquest premi al Consell Insular de Mallorca, a més tota la confiança que han posat en nosaltres l'Hospital Universitari Son Espases, l'Hospital Comarcal d'Inca, l'IMEP de Calvià, l'Ajuntament de Campanet, la base militar Jaume II i el Club d'Armó, que va ser que no ens va dur de la mà per començar aquest projecte. Molt bé. Recullen el premi, per favor que vagin pujant, Dèlia Rojas, Eva Maria García, Catalina Bennassa, Laura Oms i Antònia León. Per favor que vagin pujant i els hi farem entrega d'esguardó. Enhorabona. Vinga, un altre aplaudiment, perquè queda molt silenci. És com estrany. Vinga, una foto tots junts, enhorabona a tots. Merescudíssim. Algú vol dir unes paraules? Clar que sí, passen el faristol. Fantàstic. Si vols baixar una miqueta el micro... Bueno, està perfecte, se sentiran beníssim. Buenas tardes a todos los presentes. Damos las gracias al Consell de Mallorca por este reconocimiento al proyecto Francine Arco del Club de Tiro con Arco, Proyecto Arcus. Os comento brevemente en qué consiste. Todas las que participamos somos pacientes que hemos pasado cáncer de mama con mastectomía total o parcial. Practicar tiro con arco nos ayuda a fortalecer músculos, ganar elasticidad o movimientos de rotación en nuestros brazos, promoviendo y disminuyendo el linfodema. Somos una gran familia donde podemos manifestar, expresar nuestros sentimientos y estados de ánimo. Dar las gracias a Eli y Pedro, nuestros entrenadores, que cada día están a nuestro lado, aconsejándonos las posturas correctas que nos ayudan a avanzar en nuestra rehabilitación. Dar las gracias a los doctores Antonia Perelló, Alicia Gervás y Octavio Córdoba. Os invitamos a visitar nuestro club y a participar de las actividades. Gracias. Molt bé. Enhorabona. Podeu tornar. Molt bé. Enhorabona a tots. Així dona gust. Que motivador, molt bé. Seguim. El tercer premi, el valor social, és per a Sonrisa Mèdica per al projecte Pallassos als Hospitals de Mallorca. Anem a veure un vídeo. Para Sonrisa Médica es una alegría recibir un reconocimiento como este, en particular del Consell de Mallorca, que siempre nos ha apoyado, y estamos muy contentos porque este es nuestro 30 aniversario y un reconocimiento como esto hirbana una labor de 30 años de apoyo y acompañamiento con nuestros payasos en los hospitales de las Islas Baleares. El proyecto de Sonrisa Médica, que nació ahora 30 años, se basa en la dinamización de espacios, principalmente fueron hospitales, empezamos en Sondureta
y nos expandimos al resto de los hospitales públicos de las Islas Baleares, Mallorca, Menorca e Ibiza, y ahora hemos avanzado también en la parte de residencias de ancianos. Todo ello con la idea de que el entorno se puede cambiar y que entornos no tan apacibles para pacientes y ancianos pueden serlo más con la ayuda de los payasos y sobre todo con la dinamización y el cambio en el entorno, apoyando a la sonrisa sobre todas les coses. Molt bé. Recull el premi, per favor, que pugi Guillermo García, president de Sonrisa Mèdica. On el tenim? Aquí el tenim, fantàstic. Una foto. Mem. Pildorín. Què digues? Ah, t'has sortit per l'altra banda, t'has sortit per l'altra banda. Aquí, professor. Aquí. Vinga, jo crec que podeu sortir la foto també. Hombre, una abraçada de Fresi. Una abraçada de Fresi. Passa una cosa, professor, que te'n pot dur nas. Anem a veure més si en trobam. Mira, opa, el que aquest d'un fil. Anem al guap per aquí. Un nas per aquí. Vaig a por-li que aquest té molta màgia, mira. Vaig a por-li aquest mateix, toma. Ala! Pues no el tenc. Aquí. L'he perdut. El tens aquí, con otro pelo. Oh, vinga, jo crec que una fotografia així és meravellosa. Molt bé. Gràcies. Enhorabona a tots. Vols dir qualque cosa, Guillermo? Vols dir alguna cosa més? Vinga, idò. Els presidents s'han quedat ensonats, els hi ha agradat, eh? Molt bé, així m'agrada, així m'agrada. Venga, Guillermo. Bueno, muchísimas gracias. Muchas gracias al Consejo de Mallorca. Muchas gracias a todos los que desde el jurado habéis apoyado esta candidatura y habéis otorgado el premio Sonrisa Médica. Para nosotros este año es un año muy especial. Cumplimos 30 años de muchos que nos quedan por llenar los hospitales con sonrisa y alegría. Además fue el Consejo en que durante estos años de apoyo y en particular después de la pandemia y los años que vinieron, nos apoyó a ir más allá de los hospitales y a dinamizar también espacios como las residencias de ancianos. Con lo cual, a día de hoy, pues podemos decir que en las residencias de Marratxí y de Sa Pobla pues tienen payasos y eso para nosotros siempre es un gusto, poder haber adaptado el programa a este tipo de usuarios. Por otro lado, en este preciso momento, este año estamos trabajando con un consenso con todas las autoridades en la concertación del payaso de hospital. Este hito será pionero en Europa y sin duda servirá para que la figura del payaso se consolide en todos los hospitales de las Islas Baleares y de nuevo liderando, como fuimos la primera ONG en España, también fuimos la primera en entrar en los quirófanos y ahora sin duda, gracias al apoyo de las autoridades, podremos ser la primera en donde el payaso de hospital será concertado en los hospitales y por lo tanto estabilizaremos el servicio y lo garantizaremos a futuro. Con esto me despido agradeciendo el premio principalmente a todos aquellos familiares de los pacientes que a día visitamos y que con un gusto muy grande pues arrancamos una sonrisa en esos momentos tan como poco delicados. Así que muchísimas gracias y gracias por todo. Molt bé. Fantàstic. No se la lleven, tu. Fantàstic, no. Jo estaria tota la gala així, Jo faria tota la gala. M'encanta. Vinga, encara som per aquí. Continuem amb l'entrega de guardons. El jurat dels Premis d'Acció Social 2024 han decidit reconèixer la Fundació Natzaret en la categoria Millor Campanya de Sensibilització per Visibilització de les Majories d'Edat de la Joventut Tutelades. Anem a veure un vídeo primer.
No hi ha dubte que per una fundació com nosaltres, que enguany a més fem el centenari, 100 anys com a institució de la lluita per intentar que aquestes persones tinguin qualitat de vida, menors que no poden viure en les seves famílies, rebre un premi com aquest és molt, molt important. Quan vam plantejar que havien de fer, per deixar petjada d'aquest centenari, se'm va ocórrer, en el món visual que estem avui, fer un documental. No està fàcil, no tenim pressupost, per tant, t'agraïm moltíssim a Andreu Vicent Clam, a tot el seu equip de professionals, que hagin tret el millor del millor, i per suposat, agrair al Consell de Mallorca i Mas que pensin en Nazaret i que hagin pogut donar aquesta empenta que farà que això arribi a molta més gent, aquesta problemàtica dels famosos 18 anys per la població tutelada, i agrair als professionals que van feina cada dia amb aquest menors i aquest acompanyament en aquests joves per arribar a les seves fites i sobretot, i per damunt de tot, gràcies a els joves per ensenyar-nos també als adults que fem feina amb aquest tema a ser resilients, a vèncer etapes i a seguir lluitant. Gràcies a tothom i gràcies per aquest premi. Recullen el premi Natàlia Martínez, Nicolás del Río, Toni Garcia i Guillem Cladera. Per favor, que pugin. Fort aplaudiment per ells. Molt bé, fes una foto primer. Fes una foto primer, molt bé. Sí, i ara pots anar al faristol, clar. Molt bé, clar que sí. Gràcies. I ara sí, clar que sí, pots anar al faristol. Bé, per no repetir, moltes gràcies al Consell de Mallorca, els que heu considerat que ens mereixem aquest premi. És molt important, per nosaltres hem fet 100 anys, nosaltres no érem, però els que van començar fa 100 anys, i el que hem volgut amb aquest centenari és, de qualque manera, mostrar a la societat actual com ens trobam. Els menors tutelats, fins que tenen 18 anys, són una població gairebé invisible, i quan arriben a 18 anys no poden triar, s'han d'emancipar sí o sí. I això, avui en dia, en la resta de la població, no és d'aquesta manera, i això és el que he volgut posar en evidència. Agrair al grup de professionals en què se va aprendre Vicent Clar que això fos una corolla i que al final sigui una realitat, i agrair als professionals que avui estàu aquí aquest acompanyament que feien els joves. Els joves han estat valents, han volgut sortir davant d'una càmera i he demanat també a ells que us diguin unes paraules. Buenas tardes, yo soy Natalia y quería dar muchas gracias por este premio y que realmente estoy muy contenta. Cuando grabamos este documental yo tenía 17 años y por ser menor tutelada pues no se me podía ver la cara. También con este documental realmente cuando lo grabamos yo me sentí un poco invisible, como si no existiera, porque para mí es muy importante que pues esto podamos ser visibles y saber que existimos y que somos personas. Al final, a día de hoy, me sentía bastante agobiada por hacer los 18 años y no saber dónde iba a ir o con quién iba a vivir. Esto al final ha salido bien, todo sigue bien. Estoy en un piso de emancipación de Nazaret como extutelada, que por cierto es un dolor de cabeza que los menores cuando estamos allí tenemos que pasar cuando vamos a hacer la mayoría de edad, y que espero que mis compañeros y compañeras de los centros no tengan que pasar por la misma situación que pasé yo. Muchas gracias. Hola, buenas. Soy Nicolás, extutelado de Nazaret, y ahora mismo estoy con ellos, vivo en piso de emancipación. La verdad es que, en primer lugar, muchísimas gracias por este premio.
He de decir que estar en Nazaret para nada es una cosa mala o algo que nos haga mal en nuestro futuro, para nada. Yo desde que llegué he pegado un cambio muy grande. Gracias a ellos te vuelves una persona capaz de, por así decirlo, comerte el mundo. Te dan una estabilidad que algunos menores con su familia no tienen, y cara al futuro esto es muy importante. Sobre todo muchas gracias porque esta visibilidad hace que en las ruedas de prensa, en las noticias y todas estas informaciones no solo sean negativas, también sean positivas, y esto es muy bueno para los menores porque cara al público se nos ve muy mal. Así que muchísimas gracias a todos. Buenas tardes, soy Antonio García, tengo 28 años. Soy el más mayor de ellos tres. Yo, gracias a mis situaciones, no tuve que estar en el proceso de emancipación. Cumplí antes de los 16 ya me fui de Nazaret. Pero sí que es verdad que simplemente quiero recalcar lo que ha dicho Natalia. Cumplir 18 años no tendría que ser ni el principio ni el final de nada. Tendría que ser un proceso dinámico en el cual, pues, como todos sus hijos y nietos pues hacen en sus casas, pues para nosotros sí que nos gustaría que fuera un proceso igual que con el resto de familias, porque cumplir 18 años significa coger unas maletas y salir de ahí, significa separarte de tus educadores, que para muchos de nosotros han formado parte de nuestras vidas, siendo muy importantes en ellas y significando mucho, y considero que no tendríamos que pasar ese proceso, simplemente hacerlo de forma natural, cumplir 18 años, poder celebrarlo, porque para muchos de nosotros no es una celebración, es una desgracia por el hecho de verte en la calle y no tener las mismas oportunidades a lo mejor que el resto. Y bueno, simplemente agradecer, pues, como siempre, agradecer a Guillem, que es un padre para nosotros, por lo menos para mí, ya lo sabes. Y después de 12 años, hace ya que no estoy en Nazaret, pero sí que es verdad que siempre que puedo, pues intento colaborar todo lo que puedo por los chicos, por los jóvenes y por Guillem, por el esfuerzo que está mostrando para siempre y que sigue mostrando día a día. Así que este premio, dedicárselo a Guillem y a todos los trabajadores. Molt bé. Bueno, no tenia previst plorar jo avui, però he fet molt a prop jo ara mateix. Enhorabona, molt merescut. Enhorabona a tots. Molt bé, seguim. Gràcies i com a actuació innovadora, engrescadora de perspectives i metodologies noves, els Premis d'Acció Social 2024, categoria Innovació Social, recau en el projecte Naum per Aixopluc. Anem a veure un vídeo. El Centre Naum, que és una entitat sense ànim de lucre que treballa amb infància i adolescència en risc social a la barriada de Son Roca, ha apostat per el projecte Aixopluc degut a que s'ha aprovat aquesta llei de protecció integral a la infància i a l'adolescència i els seus principis bàsics són generar entorns ben tractants i participatius per la població infantojuvenil. Llavors, nosaltres, el projecte s'ha centrat en generar estructures de participació dins el centre per a aquesta infància i adolescència, on ells mateixos han fet una anàlisi de riscos i una anàlisi de l'entorn del centre, on se sentien millor, més ben tractats i quines situacions els feien sentir més insegurs. I a partir d'aquesta anàlisi, el que han fet amb ells i elles ha estat generar projectes on donaven resposta o resolíem aquestes situacions on ells no se sentien bé o on se sentien bé i volien potenciar. Donem un fort aplaudiment a Vanessa Eras i Pedac Cuadrado, que recullen aquest premi. Per favor, que vagin pujant. I els hi entregam el premi.
Un altre aplaudiment, vinga, va. Gràcies. Si voleu dir unes paraules. Bé, el primer de tot volíem donar les gràcies al jurat per haver triat el nostre Premi d'Innovació. Volem donar les gràcies a tots els treballadors, treballadores i voluntariat de Naum. Avui ens han acompanyat uns quants dels nostres companys i companyes i sobretot el seu esperit d'ajudar a crear aquest projecte dins el centre, que ha estat un poquet difícil al principi però que ara ja rutla bé. I la participació dels menors jo crec que és el més important, canviar el nostre xip com a treballadors i treballadores, escoltar els menors, que se sentin ciutadans, que puguin participar, triar, dir les seves pors, les seves alegries. I crec que és un canvi que hem decidit fer, hem apostat des que va sortir la nova llei de protecció de la infància i crec que aquest canvi està sent molt positiu per la barriada i que els nostres menors a poc anirem veient els fruits de tota aquesta bona feina que estan fent. I el voluntariat, que avui tenim dues representants per aquí, donar-li les gràcies perquè estan fent una feinada, estan aprenent molt, estan ajudant molt els treballadors i treballadores a que aquest canvi sigui possible al nostre centre. I donar les gràcies a les entitats del tercer sector que amb vosaltres fem feina dia a dia, que ens inspireu a fer canvis, que aprenen de vosaltres i donar-vos les gràcies, que aquí estàu unes quantes i sempre tots aprenent de tots. És un moment molt important quan visitam una entitat i ens ensenyeu els vostres projectes. Estàu convidats sempre que vulgueu a veure els nostres. I res, volem que això no acabi aquí, que els nins i les nines s'empoderin, que participin, que triïn el seu futur i que sobretot siguin ciutadans de les illes i que sàpiguen participar a la vida activa i que tinguin els seus drets i que nosaltres els respectem. Moltíssimes gràcies per tot i ens veiem per aquí. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Seguim amb una altra actuació.
Fort aplaudiment. Companyia de dansa Magdalena Garzón, tenim en Fortià Prat, Niris Borràs i Nana Cirera. Enhorabona. Meravellós, inspirador, superemocionant. Molt bé, ara toca el Premi Pere Mascaró, per estudis, investigacions i publicacions que promouen l'eficàcia, l'agilitat i la sostenibilitat. El Consell de Mallorca atorga el Premi a l'Acció Social categoria Pere Mascaró al grup de recerca d'educació inclusiva de la Universitat de les Illes Balears pel projecte Calidad de Vida y Empoderamiento Familiar de Famílies Usuàries de ESDIAT de Mallorca. Anem a veure el vídeo. Com a membres del grup de recerca d'educació inclusiva i diversitat de la Universitat de les Illes Balears, volem agrair aquest reconeixement que d'alguna manera ens dona impuls i força a continuar. Nosaltres concretament tenim 4 línies de recerca: educació inclusiva, formació del professorat, pedagogia hospitalari i atenció primerenca, que és precisament l'objecte d'estudi d'aquest projecte que ha estat premiat. Sí, en concret, aquest projecte té com a objectiu veure i analitzar l'empoderament de les famílies que són usuàries en els serveis de desenvolupament infantil i atenció primerenca, així com millorar la seva qualitat de vida. Aquest projecte ve associat a les necessitats que van sorgir de la meva tesi doctoral, que van enfocades a l'atenció primerenca, i hem volgut una miqueta contribuir a la millora de la intervenció. Si més no, aquest projecte no hagués pogut dur-se a terme sense les ajudes que també han rebut tant del Govern de les Illes Balears com del Consell de Mallorca. I finalment volem agrair aquest premi del Consell Insular, a CIMATS, sobretot per l'existència en si mateixa dels premis, però també que se faci una menció a la recerca a l'àmbit de les ciències socials, que considerem que és molt important. També, evidentment, volem agrair tots els professionals, tant del Servei de Valoració d'Atenció Primerenca del Govern com dels serveis de desenvolupament infantil d'Atenció Primerenca que hi ha a les illes, a tots aquests professionals que de forma completament generosa ens han ajudat amb aquesta recerca, i de forma molt especial volem agrair a totes les famílies que han obert les portes de casa seva per proporcionar-nos informació i col·laborar amb aquest estudi. Anem a donar un fort aplaudiment per na Sara Bagur i en Sebastià Verger, que recolliran aquest reconeixement, aquest darrer premi. És que queda estrany aquest silenci. Jo vos he de demanar un altre silenci. Un altre aplaudiment. Queda estrany. Molt bé, si voleu dir unes paraules. Bueno, bé, moltes gràcies. Per nosaltres és un plaer rebre aquest premi per part del Consell i de l'IMAS, sobretot perquè segueixen apostant per la investigació en les ciències socials. Fem passetes petites, però no aturam mai. A més, també volíem agrair molt especialment a totes les famílies que ens han obert les portes de casa seva, dient les seves vivències, i en els professionals dels serveis de desenvolupament infantil i atenció primerenca. Així que moltes gràcies i seguim avançant. Molt bé. Enhorabona. I aquest era el darrer premi. Passam als reconeixements, unes distincions a través de les quals el Consell Assessor de l'IMAS, amb representació de tots els grups polítics i del tercer sector, volen destacar les trajectòries personals i professionals exemplars, així com la tasca d'una entitat o grup d'entitats del tercer sector, ho diré bé, que han contribuït de manera significativa a la transformació social, treballant per construir una societat més justa i inclusiva. El reconeixement a la trajectòria exemplar d'una entitat per les Hermanitas de los Pobres. Anem a veure la feina que fan. Bien, todo el mundo ha visto en la prensa que el Consell de Mallorca ha comprado un edificio emblemático, el de las Hermanitas de los Pobres. Lo que no sabe toda Mallorca es que el Consell además ha comprado un modo de hacer, un modo de ver la ancianidad.
y un modo de tratar a nuestros mayores. Las hermanitas de los pobres, desde que llegaron a Palma, se han dedicado a cuidar a los más desfavorecidos. Y esta es la herencia que queda impregnada en sus paredes y para siempre, y que el Consell continuará con la obra. Nosotros agradecemos al Consell el que nos haya galardonado, pero nosotros no merecemos nada. La obra es de Dios y la obra es de los mallorquines que la han llevado a cabo a través de su apoyo a las hermanitas, pero eso es la obra de Dios, la obra que Santa Juana Jugán nos inspiró a seguir y que hoy pues continuamos por todo el mundo, pero que nos encantaría que ese espíritu continuara en la isla, continuara en Palma, continuara en las personas que nos han ayudado a lo largo de todos estos años, y que nosotros desde donde estemos les tendremos siempre muy presente en nuestra oración, en nuestro agradecimiento por cuanto han hecho, nos han ayudado y cuanto siguen haciendo y harán por las personas mayores, no solo aquí en esta casa, sino en todas las casas que el Consell tiene, todos los centros del Consell, que continúen queriendo, amando y respetando a las personas mayores hasta el fin de sus vidas, dándoles lo mejor. Fort aplaudiment per Sor Azucena Sánchez i Rosa Maria Aloy, que recolliran aquest reconeixement. Aquí les tenim. Molt bé. Rebran el reconeixement. Enhorabona i anem a fer la foto. Digue-ho en el micro, que te sentim tots, que mos agrada sentir-ho. Bueno, lo primero es eso, que les queremos mucho. Dar las gracias lo primero a Dios y dar las gracias a tantos ancianos necesitados que han hecho posible mover tantos corazones que a lo largo, pues eso, han hecho posible la obra. Es decir, nosotras solo hemos estado pues presentes, pero han hecho posible pues eso, bienhechores, personal, asociados, tantas personas que gratuitamente han hecho posible que el cuidado hasta los últimos días de los ancianos. También sabemos, y estamos toda la congregación contenta porque dejamos la casa en buenas manos. Sabemos que los van a querer mucho y este reconocimiento pues también es una gracia de asombrarse ante lo que el ser humano es capaz de con las manos unidas y el corazón grande hacer. Por eso gracias a todos, y dejamos una ciudad, pero lo llevamos dentro. Moltíssimes gràcies. No, t'he dit jo. I el darrer reconeixement és per a la trajectòria professional de tota una vida volcada a la infància i adolescència més vulnerable. És per Guillem Cladera. Anem a veure un vídeo. Ens hem d'anar a dir, en el desembre de 1999, quan don Teodor Úbeda, bisbe de Mallorca, em va cridar i em va dir mira, tinc els projectes de la teva vida i a més serà fàcil. Si avui pogués xerrar amb don Teodor, li diria ha estat els projectes de la meva vida, però no ha estat gens fàcil. No? Això sí que ha estat així. Un projecte de molts anys, però aquest reconeixement m'agradaria compartir-ho amb moltíssima gent que ha estat amb mi dia a dia. En el final,
el rol que me toca és d'estar davant, però sense tot un equip de professionals que han estat en el dia a dia, que han cregut en aquest projecte, això no hagués estat possible. És una feina intensa, una feina en la que he disfrutat molt i en la que moltes vegades, algunes vegades, també he hagut de patir. Agraint als joves que encara estan aquí i que dia a dia m'han costat i que han estat el millor que m'ha passat en aquesta feina, als professionals i, per damunt de tot, als amics incondicionals i, per damunt de tot, perdoneu, a la meva família que ha gaudit però també ha patit. Gràcies per aquest premi, gràcies Consell de Mallorca, gràcies Igmas, i sobretot aquest premi hauríem de fer, aquest reconeixement, hauríem de fer molt de trossos i bocins a moltíssimes persones que segurament deixarien algú. Gràcies a tots i totes. Donem la benvinguda de nou a en Guillem Cladera, per favor, que torni a pujar. Molt merescut reconeixement. Jo, si vols. Complicat, clar. Ho he escrit perquè tinc un problema és que no dic. Evidentment, agrair al Consell de Mallorca, a Igmas, al jurat que ha tingut en el cap el meu nom. Vos puc assegurar que no va ser gens com va dir Don Teodor. No ha estat gens fàcil, però sí ha estat el projecte de la meva vida. Sí ha estat una feina que he gaudit i que he disfrutat, però també sabeu que una gota d'aigua no fa la mà. Per tant, he tingut la sort de tenir un equip de professionals que s'han entregat el dia a dia, al qual molts són aquí, encapçalats per la meva companya Antònia Maria Massip. Gràcies a ells, això ha estat possible. Vull tenir una menció especial avui també per una companya que no és aquí, que és Antònia Pozas, que jo sé que seria aquí i sé que és aquí per pensament. A vosotros que estáis aquí, una representación de los jóvenes con quien hemos llorado, reído, compartiendo muchos momentos en Nazaret inolvidables que se quedan siempre en nuestra memoria. Vosotras y vosotros habéis sido, sin duda, mi gran universidad. Hemos aprendido a ser resilientes. Aprendimos que si no hay perdón con qué o quien nos hizo daño, es imposible avanzar. Que siempre habrá obstáculos que habrá que rodear o saltar. Y que aunque quien se empeñe en sacar siempre lo peor de nuestro colectivo, tened la certeza que sois verdaderos héroes de la vida. Sabíamos todas y todos que no sería fácil, pero con el esfuerzo necesario llegaremos a nuestras metas, cada uno a su tiempo. Sin duda, este reconocimiento compartido con vosotros, chicos y chicas. Cuidar, estimar, abraçar, acompanyar són les nostres eines i la nostra senya d'identitat. I és amb el que em sent plenament identificat i estic còmode. Aquest reconeixement, que m'alegra profundament, hauria de poder fer trossets, que ja ho vaig dir, i repartir a molta gent que ha fet camí jo en tots aquests anys. Un record sentit pels meus pares, a qui det tant, a don Teodor Ubeda i a en Ramon Serra per confiar tant en mi, en els amics i familiars incondicionals que avui sou aquí, que m'acompanyeu, mil gràcies com sempre. El meu mig germà, sempre present, Tolo Márquez. Ells i elles, joves, que em donen força i motiu per seguir cada dia en la lluita. Els meus fills,
Sebastià i Joan, a qui vos dec hores robades de la vostra infantesa per estar amb altres nins. Gràcies, fills, per tant. I sobretot, i per damunt de tot, a la persona que s'encarrega de fa més de 40 anys d'aixecar-me cada quan caic. I bé podeu creure que en tant d'anys he tingut caigudes, que més que caiguda ha estat un esclat. Ell és qui me cuida en el dia a dia, que m'ha cuidat sempre, sempre al meu costat. La sort de tenir-te, Isabel Guardiola Sastre, no tinc paraules. Gràcies, sense tu no seria aquí. I com que la fama me precedeix, no puc baixar d'aquí sense demanar. Avui farem un canvi. No demanarem més recursos ni més dobbers. Serà una demanda i a la terra i a la vegada una reflexió. Tenim la sort de viure en una terra fantàstica, acollidora, l'illa de Mallorca. Jo sé que són temps convulsos, jo sé que són temps complexos i que hi haurà coses per millorar, per ordenar, per estructurar. Però vos demano a totes i tots un esforç i un canvi de mirada. Aprendre a mirar amb els ulls per des del cor. I quan parlem de nines i nens tutelats, quan parlem de joves tutelats en tota la seva diversitat, ser capaços de veure persones que també poden aportar. Hem de poder veure un sac ple d'oportunitats i deixar de veure un sac ple de problemes. Gràcies, bona nit, gràcies per tot. Moltíssimes gràcies. Ja hem donat tots els premis i reconeixements. Moltes gràcies a tots i a tots els premiats i enhorabona, per descomptat. Donem pas ara al president del Consell de Mallorca, Llorenç Galmés. Bien, no? De famílies del govern de les Illes Balears, vicepresidenta del Consell de Mallorca, Consell de Benestar Social, autoritats, premiats, molt bon vespre a tots. Les petites accions poden generar grans canvis, canvis transformadors, per tal d'avançar en el nostre objectiu d'una terra que garanteixi la igualtat d'oportunitats i el benestar de tothom. Sovint aquestes accions són dutes a terme per persones valentes, persones compromeses, persones que anhelen un món més just i millor. Amb els premis a l'acció social, avui el Consell de Mallorca va reconèixer la tasca a totes les entitats i professionals de l'àmbit social que precisament en les seves accions promouen grans canvis i, sobretot, milloren la vida de moltíssimes persones. En aquesta nova etapa, en el Consell de Mallorca, la nostra prioritat són les persones i per aquest motiu hem posat a les persones en el centre de les nostres polítiques. Des de la institució insular fem feina de forma incansable, pensant sempre en els mallorquins i les mallorquines, per tal de garantir la igualtat d'oportunitats i la plena inclusió, sobretot d'aquells més vulnerables. Una tasca que no podríem assumir tots sols, i ho som, ho sabem i en som plenament conscients. Per tant, és imprescindible l'ajuda de les entitats socials, unes entitats que arribeu on l'administració no arriba, però també és molt important i elemental projectes com els premiats i reconeguts al llarg d'avui vespre. Un projectes que tenen la capacitat de canviar vides, però sobretot de canviar-les cap a millor. És per això que les entitats del tercer sector social sou absolutament necessàries, imprescindibles, a més de ser unes perfectes aliades a les administracions. Els premis d'avui no són més que una petita mostra de la grandesa que volem oferir-vos, del gran agraïment cap a vosaltres per l'esforç, la dedicació i la passió que hi poseu en cada una de les accions que duis a terme. Però, sobretot, aquest premi serveixen per encoratjar-vos,
encoratjar-vos a continuar donant el millor de vosaltres amb aquesta gran responsabilitat que teniu. Amb els guardons d'avui, el Consell de Mallorca reconeix la innovació social i les noves metodologies del projecte socioeducatiu NAUM, Aixopluc i Espai Segur de Participació. Així mateix, premiam la tasca de Sonrisa Mèdica, Fundació Mallorca Íntegra i el projecte Arcus per l'impacte dels seus resultats en els drets socials, la qualitat de vida i també la generació de valor social. La Fundació Natzaret ha obtingut el Premi a la millor campanya per la visibilització de les majories d'edat de la joventut tutelada. I el grup de recerca d'educació inclusiva de la Universitat de les Illes Balears pel seu estudi d'investigació sobre la qualitat de vida i també per l'empoderament familiar de les famílies usuaris dels serveis de desenvolupament infantil i atenció primerenca. A més, avui també hem volgut reconèixer la trajectòria professional d'una persona i d'una entitat que ja formen part de la història de Mallorca per la seva gran labor social, les Germanetes dels Pobres i el director de la Fundació Natzaret, Quién Cladera. Tots vosaltres heu fet de Mallorca un territori referent dins l'àmbit social, convertint aquesta illa com un model d'excel·lència i un exemple a seguir per a altres comunitats autònomes. La clau d'aquest èxit és, sens dubte, la col·laboració. Una col·laboració que sense ella res de tot això seria possible. Per aquest motiu, com a president del Consell de Mallorca, vos vull agrair la implicació dels professionals de les entitats i també, per descomptat, de tots els treballadors de l'IMAS, perquè la vostra determinació és fonamental per ajudar a les persones que més ho necessiten. En aquesta legislatura, el Consell de Mallorca fa una aposta clara i decidida pels serveis socials. Això ho demostram amb el pressupost aprovat per l'any que ve. I és que del pressupost de l'any 2025 de la institució insular destinarem 6 de cada 10 euros a polítiques socials. I ho fem per posar en marxa tots els programes necessaris per tal de garantitzar les necessitats bàsiques dels mallorquins i mallorquines i per estar a la vora de tots els que cada dia vos esforçau per construir un món millor. Com sempre dic, som un govern que compleix en fets i no en paraules. Una mostra és que el Consell de Mallorca s'ha adherit, com no podia ser d'una altra manera, al protocol autonòmic sobre l'acord de millora de les condicions pel professional de les entitats adscrites als serveis concertats en l'atenció de persones amb discapacitat. Un acord que suposarà un augment de 11,5 milions d'euros més en 3 anys. En aquestes millores donarem estabilitat al sector, fet que repercutirà directament a l'atenció dels usuaris i de les seves famílies. Per tant, mobilitzar més recursos que mai per dignificar el sector social, amb un augment sense precedents en el preu que es paga per plaça concertada, però també amb un pressupost històric de l'IMAS, que per primera vegada arriba fins als 316 milions d'euros. I ho fem per continuar junts canviant vides. Perquè des del Consell de Mallorca estem compromesos en l'ajuda social, en la igualtat i també en la dignitat humana. Volem cuidar a qui mos cuida i dotar de les eines i també del suport necessaris per donar oportunitats i construir entre tots una Mallorca millor, una Mallorca més justa i una Mallorca més inclusiva. No voldria acabar sense agrair de manera molt especial la feina del jurat dels Premis a l'Acció Social per la seva tasca i perquè estic convençut que no ha estat gens fàcil per ells triar els guardonats d'enguany. Pel jurat, moltíssimes gràcies per la feina feta. I a tots els premiats, una vegada més, vull donar l'enhorabona i també les gràcies. Gràcies perquè en un món que sembla cada vegada més complet, les vostres accions ens recorden que la humanitat i també la solidaritat són els pilars sobre els quals podem construir un futur molt millor. Moltes gràcies a tots i enhorabona als premiats. Moltes gràcies, president, per les seves paraules. Doncs això arriba al final. Els Premis Consell de Mallorca de l'Acció Social 2024 han posat en valor aquells projectes que contribueixen a generar un impacte positiu i sostenible, responent als reptes
i necessitats socials dels nostres temps. Vos animam a tots i a totes a sumar-vos a aquesta tasca imprescindible. I qui sap, pot ser, l'any que ve sereu vosaltres els protagonistes. Per favor, tots els premiats i premiades que pugin, farem una darrera foto, que vagin pujant, i només amb això acomiadam desitjant que no faltin recursos, les ganes i els projectes, com els que avui hem conegut i reconegut, per fer una vida millor a les persones més vulnerables de Mallorca, perquè tots som importants. Convidam a tots els presidents, per favor, que vagin pujant. Farem una darrera foto, el president també que torni a pujar, clar que sí. També tenim els peassos per aquí, que surtin també. Vaja ballada emocionant, gent imprescindible a la nostra societat avui en dia. Moltíssimes gràcies a tots. Ajunteu-vos una miqueta, així sortirem tots. Una miqueta més endavant. A lo millor podeu passar. Demana el darrer aplaudiment, clar que sí. Fem la darrera. Moltíssimes gràcies a tots, enhorabona. Fins l'any que ve. Gràcies a tots.